L'idili entre Catalunya i els penals s'allarga i no sempre acaba de manera negativa. Aquesta vegada els 11 metres han donat un heroi, Íñigo, i un desenllaç diferent, Catalunya guanyadora. La selecció de Toni Almendros ha sortit al terreny de joc amb empenta i en uns primers minuts marcats per al tempteig per part dels dos equips ha arribat una bona definició de Padilla que enfilava el triomf per als catalans. No han arribat més gols, tot i el domini de la selecció de Catalunya. Al segon temps s'ha seguit la mateixa dinàmica, però Múrcia ha marcat i el rumb dels de Toni Almendros s'ha perdut per uns instants. Canvis, entrava Pedro Bilbao i una gran jugada per la banda ha permès que s'arribés al 2-1. Minut 91, semblava que no hi havia temps per a res més, però Múrcia empatava i els penals sentenciarien l'eliminatòria. Aquí ha aparegut l'home del partit, Íñigo, que ja tenia guanyada la fama de gran especialista en aturar penals, no ha defraudat i n'ha aturat 3. Y això, que Íñigo no había de ser titular. No estaba previsto que hoy jugara Íñigo. Y después de las tandas de penaltis de ayer por la tarde, yo pensé que si iba a haber un partido de penaltis era el de hoy, no el de mañana, el del domingo. Y ha sido un cambio de última hora. Catalunya jugarà aquest diumenge a les 12 del migdia davant Andalusia en la final per seguir un camí que el portaria a la fase intermèdia, un camí que la selecció catalana es coneix bé.